Escolta, Luis, tu de què vas, tio? 3 jornades per acabar la Lliga i l'equip ja és a primera. Però què t'has pensat que és això? Que això és Mallorca, que això és el Mallorca, que aquí necessitant drama, com a mínim, arriba a la darrera jornada patint. Quan no, un playoff en derrotes, que haguem de remuntar, que haguem de patir, que mos pensem que no pujarem. Quina merda és això? Escolta, i mira que vares començar bé, perquè vares començar bé i vàrem dir massa bé, massa aviat. Segur que aquest equip anirà per avall, no mos arribarà a la benzina. Que no has tingut ni una crisi de veres, tio. Però això què és? T'he de dir que quan te varen fitxar, vaig dir, aquest tio massa simpàtic, massa riès, no arribarà a Nadal. I aquí estàs tu, al mes de maig fotent riès, en l'equip a primera divisió. Quina merda de celebració faran contra el Saragossa? Que no mos mola, que no mos mola. Vaig a iniciar ara mateix una campanya per demanar la teva destitució. No volem gent com tu en el Mallorca. Enhorabona.